L'escola Montserrat va ser precursora en activitats extraescolars. Jo crec que cap centre, en els anys 70, feia tantes activitats dins de l'escola i fora de l'escola com vam arribar a fer. Vam arribar a tenir equips de bàsquet, que ha quedat clar, vam arribar a tindre equips d'escacs, equips de ping-pong, i amb el meu 600 a vegades feia 2 o 3 viatges a Manresa, perquè evidentment els pares no tenien cotxe, i em passava a vegades tots els dissabtes, des de les 8 del matí fins a les 7 o les 8 del vespre, en grups de nens que anàvem i veníem de Manresa amb aquestes activitats. Vam quedar campions d'escacs, vam quedar campions de ping-pong, vam quedar campions de bàsquet. Els campionats que fèiem els dissabtes, que jo l'organització que hi ha hagut aquí amb això és que no he trobat enlloc més. Fèiem equips de 3, que tant jugàvem a escacs, com fèiem ping-pong, com ens ajuntàvem amb un altre equip per fer el bàsquet, el vòlei. Era un muntatge tan bestial, era tan ben fet, que jo esperava els dissabtes. Els dissabtes als matins d'aquí era bestial. Escacs. No, fem campionats d'escacs a nivell local, a nivell comarcal. I al final em sap molt greu perquè ho vaig deixar. Jo ho vaig deixar perquè es feia els dissabtes a la tarda i em feia mandra anar-hi. La vivència més important sempre ha sigut una mica, la que recordo més és de més grandet, quan fèiem molt esport, bàsquet, ping-pong, escacs. De ajedrez y de las clases de ping-pong. Los sábados por la mañana de venir a entrenar en la pista aquí en el patio del colegio. El pati és potser la cosa que està més intacta des de fa 60 anys. 70 i 80 potser la creu de l'escola. Quan ja es havia fet l'escola, a tothom li semblava que el pati era petit. Però era el pati més ben aprofitat i els horaris es muntaven en funció de que tothom pogués disfrutar del pati amb unes garanties suficients. Com que les dimensions del pati són reduïdetes, jugar 3 cursos a la vegada i fer partits simultanis de futbol, bàsquet i les nenes jugant a goma era el pa de cada dia. Això són records curiosos. Jo anava al col·le content i feia sortides, tenia meus amics allà. No sé, i la gent que deia molt pel pati perquè era típico, no, es que el pati no sé qué, pero yo qué sé, tío, ¿para qué quieres tanto patio si luego ni lo usas? ¿No? Y yo, sí, no sé, yo creo que no era tant el pati sinó la gent que anàvem i com érem, no sé. Els altres col·les, en diferència de nosaltres, al pati nostre ens fotíem allà 100 nanos corrents, com bojos, i clar, allà foties cada pinya que no veguis. Però bueno, això del pati era irrisori, perquè nosaltres teníem, o sigui, el que teníem que anar és a classe, al pati. Quants partits de bàsquet es havien jugat aquí a partir de les 6 de la tarda fins que es feia fosc? Professors, alumnes, ens ajuntàvem aquí, fèiem partits fins que ja no hi havia llum ni hi havia espai. Aquest pati tan petit, tan estret, servia perquè els alumnes juguessin a bàsquet i fossin dels millors equips de bàsquet de la comarca. Cada dia estàvem esperant que tanquessin el col·legi per saltar i jugar a bàsquet fins a les tantes a la nit. Recordo una cosa bona, el tema de l'incentiu amb els nanos al jugar a fer esports i coses d'aquestes. Jo, de fet, porto tota la vida fent esport i estic segur que és el que fèiem aquí. Del bàsquet, amb el Jaqui, l'entrenador, que quan tenim un grupet que vam fer una bona pinya, un equip de bàsquet. Tothom sap perfectament el que va significar el bàsquet per nosaltres i per l'escola. Aquesta és la primera samarreta que va dissenyar l'Àngel i que ens vam comprar. Que amb el Jaqui va potenciar molt el tema del bàsquet a les matinals dels dissabtes, que ens ho passàvem molt bé fent partits entre grups de la mateixa classe, entre classes, entre escoles del Bages, i recordo com a èxit, com a efemèride de l'escola, que vam arribar a unes semifinals del Campionat de Catalunya de bàsquet escolar. El Jaqui i el Joan Maria Vidal havien anat al darrere per fitxar pel bàsquet, perquè sempre havia dit que no, fins que el dia que vaig començar al Col·legi Montserrat em va cridar en una aula i em va dir que havia de fer una activitat extraescolar. Va dir, doncs, deixa'm fer ping-pong. Va dir, no, has de fer bàsquet. Tot i així li agrairé tota la vida perquè el bàsquet va ser un esport que em va marcar molt. Gràcies a Joan Maria Vidal
gracias a la academia supongo que estoy siendo profesional de lo que soy actualmente, que es el mundo del baloncesto. Parlar del bàsquet per mi és parlar del Col·legi Montserrat, no?